Bé, efectivament hem tingut contactes amb el territori i en aquests moments la discussió està en sobre si aquesta era una planta convenient o no convenient, des del punt de vista de la nova planificació, com un horitzó del 2020 estem tancant. En aquest sentit, confirmar-los que pel govern de Catalunya aquesta és una planta que té sentit que s'incorpori en la nova planificació. A partir d'aquí, la seva concreció doncs, tindrà a veure també amb el moment pressupostari, i no només amb el moment pressupostari, també amb el moment econòmic del país. Com sap, l'explotació de plantes de tractament de residus doncs en aquests moments viu un moment de regressió, de poca utilització, perquè la poca activitat econòmica, la poca activitat fins i tot domèstica, doncs ha suposat un menor volum d'activitat en aquestes plantes. Per tant, en resum, nosaltres som partidaris d'incorporar en la planificació futura aquesta planta. Altra cosa és que la seva concreció, doncs jo crec que en aquests moments seria aventurat de precisar-la. I t'ha pensat reunir-se en algun moment? Sí, efectivament, en aquests moments ens hem reunit ja amb el president del Consell Comarcal i ho farem amb l'alcalde just quan l'agenda doncs, ja ho resolgui. Sí, sí. Però amb l'Ajuntament de Sant Jaume no? Encara no s'ha produït aquesta reunió, encara no s'ha produït. Sí que ens hem reunit altres persones del departament, jo mateix, el director general d'Urbanisme, hem tingut reunions del departament, el senyor Tost, com a director de l'Agència de Residus, vull dir que de reunions amb l'Ajuntament n'hi ha hagut més d'una.